Som en Julià. Per fer aquest experiment necessitem dues coses. Una bufeta i un poc d'aigua. Posarem aigua dins la bufeta. El fermarem. Acció. Una vegada fermat, ho posem dins el microones. S'ha inflat perquè l'aigua s'ha evaporat i ara està tornant una altra vegada en el seu estat perquè ara s'està refredant. Què passa, aigua? I l'aigua se refreda i torna líquida una altra vegada.